agafen amistats també allà que fan que els portis a sobre tota la vida. Colze a colze, anar passant un mes en aquests llocs, no d'una manera turística, sinó d'una manera solidària, això ens marca tots plegats, els d'allà i els d'aquí. Era per allà l'any 1990 que hi va haver un grup de nois que anaven a l'escola dels Escolapis de Sant Anton que van anar, voler anar a veure què feien a Senegal. I llavors aquest grup va estar treballant a l'estiu allà a les vacances i a la tornada estaven tan contents de l'experiència que havien tingut que la gent que ens movia les coses de solidaritat en vàrem parlar i vam creure que podíem començar a fer grups de gent que els interessés la solidaritat internacional. Perquè es parlava de moltes coses però encara no es feia res, per dir-ho així curtet. Al començament vam dir que potser hi aniria bé anar a Nicaragua perquè jo hi havia estat un temps llarg, un any, i llavors tenia contactes per poder anar gent jove a treballar allà. I vàrem començar per 16 camps, ara són 16 camps, i van marxar 128 joves. A Nicaragua hi van anar 26. Els altres van anar amb altres països que també teníem contacte ja des del setembre. S'ha de tenir present que en aquella època era com van començar a sortir les ONGs i llavors hi havia com una sensibilitat molt forta. I també que allà a Nicaragua hi havia la revolució sandinista que havia sigut un esclat de llibertat política, social, etc. allà a Nicaragua, i tothom tenia contactes per saber a veure com es desenvolupava aquella situació. Penso que sí que Setem va ser pioner amb aquests canvis, amb aquestes sortides de gent solidària, i encara avui hi ha lligams molt forts entre Setem i aquests països que s'han anat visitant. Des d'allà al Setem vam creure, després d'aquestes experiències que havíem viscut en els camps anteriors, de que hi s'havia de fer un grup de formació perquè els que anessin a aquests països tinguessin una mica de coneixement d'allà i entenguessin més la vida que portaven aquella gent. I a vegades em pregunten, escolta, tu tens parents allà a Nicaragua perquè has anat moltes vegades? Doncs no, parents no, però amics i amigues sí, i molts. I encara avui que tenen dificultats per tota la realitat que es troba al país, cada dia tinc contactes amb gent d'allà que volen que sàpiga com va evolucionant tot el pensament que vaig viure jo aquells anys que vaig estar allà. Sí que moltes vegades m'enyoro d'allà i quan a partir de l'últim any que vaig estar, que va ser el 17, he trobat a faltar molt el anar a omplir les piles a l'estiu. Perquè jo hi anava sempre els dos mesos d'estiu. I, esclar, això durant 30 anys pesa amb els sentiments d'una persona, perquè si no, és que seríem uns suros, oi? Jo estava a casa de la mare d'un noi que havia mort a la guerra contrarrevolucionària que hi havia l'any 86 allà a Nicaragua, a casa d'Doña Esperancita. Però un bon dia vaig dir, mira,
m'espavilaré una mica perquè et sembla que vingui aquí a l'hotel, doncs, doña Esperancita, voy a fregar un poco la entrada. I em diu, i por qué? Amb una cara de susto, pobra dona. Yo digo, porque es que hay un poco de polvo y así como viene mucha gente. Y dice, por eso lo tiene que fregar. I vaig pensar, nena, frena perquè aquí no parles el mateix idioma, encara que tot sigui castellà. Digo, a ver, doña Esperancita, ¿qué dice usted por fregar? Dice, pues estropear. Aquesta situació em va obrir totalment els ulls per dir, a veure, tingues present que estàs en un altre país i la realitat t'ha de fer arribar amb ells. No que ells arribin a la teva situació, sinó que tu entenguis el que ells volen. Per exemple, vaig haver d'anar a visitar una dona i em van donar la direcció. Quina adreça hi ha? Allà no hi ha noms de carrers, ni números. I em diuen, mira, des de la Texaco, dos quadres arriba. I jo vaig pensar, la Texaco, on està? Pues mira, esta calle, todo recto abajo, ja la encontrarà. I quan arribo dalt, anar buscant. Dice, a ver, ¿qué dirección le han dado, señora? Digo, pues muy sencillo, de la Texaco, dos cuadras arriba. Dice, señora, esto es abajo. Digo, pero si he subido. A ver, ¿cómo dicen ustedes arriba y abajo? Dice, pues por donde sale el sol es arriba y por donde se baja el sol es abajo. Cal mira molt, escolta molt, parla poc, perquè moltes vegades les coses que volem comunicar o les coses que volem rebre tenen significats d'entrada molt diferents.